La bestia legumes, bien ordis de legumes, que siguin ordis de lucaus, así, com tomates, com ordis de cuyos qui vienen de drin per tot el territori francès, et d'ailleurs també, qui hi ha plantes condimentaris, plantes aromàtiques, plantes de mediterrànies, plantes qui serveixen a les colors, plantes tinctoriales, que presenten tot açò al món, al públic, als escolari, a tots els visitors. Els legumes que menjaven abans, els legumes que són venguts d'Amèrica du Sud, dels conquistadors, que eren els porrets, els caulets, les raves, els setzes, les herbes també, acompanyats que aperaven el bullú. Les cuyes que són arribades que venen d'Amèrica du Sud, són mercats que coneixen tots la musquée de Provence, que és la més coneguda, però que n'hi ha d'altres, que hi ha la jasper de Vendée, que hi ha la sucrina d'Aubéry, que hi ha la gale d'Esigne, que hi ha la rouge d'Étampes, tot això, que han desaparegut dels mercats que tenim així, en vitrine, tot això. Tota l'anada, d'hivern com estiu, com el printemps, que amassam els gras, que conservam les semences, que hem de les semences, que hem els plants, que hem el cicle complet de l'elevat i del legume. Ne venem pas els legumes, són que drin els adherents o que visito quan vienen si hi ha qualque legumes que els venem, dieu que els lletar, més tot que hem els plants. Els plants que serveixen també a pagar drin el nostre finançament del funcionament també. L'any passat que vam recebut més d'un centenar de mainats al mes de juny, hi havia pas 5 o 6 que havien reconegut el caulet. Que avem així un cinquantenat de vieillards de pomos del Piemont i de l'Aquitània també.